a Benicarló el passat divendres a últimes hores de la vesprada i al Magatzem de la Mar, la Junta Local Fallera va fer la presentació del llibret de falles en una ampla programació per part de les diferents comissions falleres d'esta ciutat del Baix Maestrat, un acte presidit per les dos falleres majors, Andrea Simó i Rocío Martínez. A més, també, del president de la Junta Local Fallera, Fede Guimerà, el seu vicepresident, i també el regidor de Festes i Falles. Sí que m'agradaria donar les gràcies a totes les comissions falleres que, encapçalades pels seus presidents, no han deixat de treballar a partir del dia 10, des del dia que pràcticament se va paralitzar tot el món. Però han sigut uns mesos molt de nervis, moltes reunions, però gràcies a l'esforç de tots vosaltres, la flama de les falles de Benicarló no s'ha apagat mai. I mostra això, ho teniu, que avui així tenim la presentació del llibret i d'ací un dia farem les falles en el mes de març. En aquesta aventura per dir alguna cosa, sempre hem estat recordats per l'Ajuntament de Benicarló i sobretot pel nostre regidor, Pedro Manchón. Tots coneixeu a Pedro, és un gran faller, té molta experiència, ha participat en totes les reunions com un mes de nosaltres i la veritat que tindre al costat a Pedro és sinònim de garantia i un sinònim d'èxit. Pedro, la veritat que moltes gràcies. Com no, també agrair a tots els components de Junta Local perquè des del primer dia no han deixat de fer reunions, no han deixat de treballar i estic segur que tots junts, Junta Local, Falles i Ajuntament, aquestes falles de 2022, unes falles que vam dir que podrien ser una mica transitòries, però segur que seran unes falles inolvidables. Així és que moltes gràcies a tots per la feina que esteu fent. És Andrea, Rocío, les seues cors i tots els càrrecs de totes les falles de Benicarló. La veritat que moltes gràcies per estar ahí. Han sigut uns mesos difícils, me consta que dies de plors, però gràcies a que sou un gran faller i unes grans falleres, teniu intacta la il·lusió i estic segur que tots junts farem que aquestes falles de 2022 siguin inolvidables. I ja per últim, dir-vos, sortiu al carrer, disfruteu de les falles, disfruteu de tots els actes que des de Junta i les falles hem preparat, però sobretot disfruteu en coneixement, disfruteu en precaució i demostrem que les falles de Benicarló són unes falles segures. En primer lloc, comentaré una mica els canvis i diferències d'aquest any amb altres exercicis fallers. El canvi més evident i significatiu és el de la nit del foc, que serà el dia 20 de març, quan cremarem els nostres monuments, podent així allargar el cap de setmana. Un cop presa aquesta decisió, comencem a organitzar la setmana fallera. Un altre canvi important és l'ofrena de la nostra Mare de Déu de la Mar, passant a ser al matí del dia de neu, dia de Sant Josep. Sabent de l'esforç que haurà de fer els pares i mares per vestir els més petits i les complicacions que tindran les perruqueries, creiem que amb aquesta decisió alliberem els casals de les nostres comissions, ja que esperem que sigui un dia de molta afluència de públic per als sopars. I també, a l'hora de la mascletà, es veurà molta gent vestida de fallers i falleres lluint els nostres carrers. Al fer l'ofrena de matí, hem de passar la missa de Sant Josep a la tarda, dia de neu, una hora també inèdita. Un altre acte que voldria destacar és el dia de la plantà, la nit de la llum, que encara que no és novetat, perquè ja es va fer l'any passat, és un acte que tenim moltes expectatives i creiem que es pot consolidar i fer-se tots els anys. Aquest acte és el dia 14, la nit de la plantà, i des de les ubicacions on plantem cada comissió el seu monument, tiraran focs d'artifici i rematarà Junta Local en un bombarder al final, des de la plaça Constitució. Dit això, passo a enumerar els actes més destacats. Dissabte 5 de març, a les 20 hores, cridades dels balcons de l'Ajuntament a càrrec de les falleres majors de Benicarló. I per la nit farem ball i hem eliminat el sopar per raons evidents. És un dia que se reunís molta gent, 600 persones o 700 per sopar, i així també deixem als casals que puguem fer el seu calaixet una miqueta. I el ball el farem des de la plaça Constitució i serà obert per tot el públic. Dissabte 12 de març, a les 8 hores, despertar pels carrers de la ciutat
a càrrec de les falleres majors de Benicarló i les seues corts d'honor, a les que agraïm el seu benestar i la seva implicació. Diumenge 13 de març, a les 18 hores, acte de lliurament dels premis Ninot Indultat. Dimarts 15 de març, a les 9 hores, visita del jurat qualificador a les falles segons l'ordre establert. A les 20 hores, lliurament dels premis Falles 2022. Dimecres 16 de març, visita de les falleres majors de Benicarló i Corts d'Honor a les residències i centres especialitzats. Divendres 18 de març, a les 14 hores, Mascletà. A les 17 hores, Volteta per les falles de la ciutat. Dissabte 9 de març, a les 10 hores, Ofrena de Flors a la Mare de Déu de la Mar. A les 14, Mascletà. A les 19 hores, Missa en honor a Sant Josep. Diumenge 20 de març, a les 14 hores, Mascletà. A les 20 hores, Cremar de les Falles Infantils de Benicarló. A les 21, Cremar de la Falla Infantil Guanyadora. A les 22:30, Cremar de les Falles de Benicarló 2022. I dilluns 21 de març, a treballar per les Falles 2023 i per 50 anys de Falles a Benicarló. Moltes gràcies a tots. Voldria agrair a la Junta Local Fallera i a totes les comissions per el seu treball incansable i per tots els actes que estan preparant per a que per fi puguem gaudir al màxim de les nostres falles. També m'agradaria, com a fallera major infantil de Benicarló, convidar a tot el món, però sobretot a tots els xiquets i xiquetes, a viure amb nosaltres d'aquestes falles que tant s'han fet d'esperar i esperem que ara sí que sí puguem gaudir-les. Et diuen que a la tercera va la vençuda. Visquen les falles i visca Benicarló. Jo també estic molt content. Crec que el gruix del programa de falles ens ve a dir que efectivament estem davant d'un retorn en plenitud. Falta ens feia, ha sigut molt llarga la travessia. A Andrea i a Rocío els vull dir que posats a completar una trilogia que si bé mai és perfecta ha tingut moments de tot i que ara estem en disposició de completar-la com mereixeu i que posats a tindre unes representants de llarga durada ningú podria haver estat millor que vosaltres els que portareu la bandera de les falles. A la Junta Local Fallera tota la gratitud personal i també en nom de l'Ajuntament perquè en els moments de més dificultat, i sabeu que han sigut molts i durant molts de mesos, heu estat ahí aguantant palos i carretes. Fede, personalment, saps que aquesta gratitud i admiració és també de mi cap a tu. Crec que ningú millor que tu podria estar al capdavant de la Junta Local Fallera amb aquesta entrega, amb aquesta passió. I, com dia, en els moments de més dificultat has estat ahir per a que la festa de les falles, per a que la flama mai s'apagara. I ara tu també crec que eres de les persones que també mereixes viure eixe desenllaç en companyia de totes les falles que plantaran el 2022. Molt content de veure que el magatzem de la Mar s'ha omplit de gent i que tenim a quasi totes les falles
a 12 comissions disposades a viure unes falles del 2022 que ens han de començar a marcar el camí cap a aquests 50 anys de falles que tots esperem amb tanta il·lusió. Els millors desitjos per a tots els representants de les falles, els de les 12 comissions que plantareu monument de manera imminent, a les Corts d'Andrea i de Rocío, per suposat, també, i una salutació i un afecte molt gran per a les comissions que treballeu setmana a setmana per fer possible la més gran festa del foc. Enhorabona a tots i visca les falles. Son valencians i ser.